En primer lloc queda de luxe, perquè aquí no podem estar millor. Aina Erice, com estàs? Benvinguda als 5 dies. Moltes gràcies per ser benvinguda, a més. Una bona estrena, eh? Increïble. I a més, molt sorpresa, perquè jo que som molt cafetera, ja deia, no pot ser que hi hagi substituts del cafè, sobretot persones que tenen la tensió alta, persones que no volen un excés de cafeïna. Avui xerrarem d'aquests substituts perquè tenim un bon grapat, no és així, Aina? Sí, en tenim un parell. Aquí tenim un parell dels més comuns, tot allà que dir-ho. En general, els substituts del cafè, avui en dia, els aprenem sobretot, o la gent els aprèn per qüestions de salut, com has comentat, o per qüestions de gust. Hi ha gent que no li agrada el gust del cafè i que s'estima més el gust de la xicòria. Però antigament, que és com se varen anar descobrint aquests tipus de sucedanis, se feia per necessitat, perquè el cafè costava massa o perquè no n'hi havia prou. La xicòria seria el més comú o el manco el més freqüent, el que hem escoltat més? Sí, efectivament. És aquest d'aquí, com veus, quan estan torrats i molts, pràcticament... Sí, sembla igual, ho podrien confondre fins i tot. Sí, efectivament. Aquesta és la xicòria o la cama roja, que li diuen també aquí, que l'heu vista seguríssim ara pels camps, que té unes flors blaves precioses, però el que s'aprèn de la xicòria com a substitut del cafè és l'arrel. El que fem és extreure l'arrel, aixugar-la, torrar-la i després moldre-la. I quedaria pràcticament igual que un cafè per dissoldre, no? Aquestes estan preparades comercialment perquè les puguis dissoldre. Antigament era com el cafè, l'havies de filtrar després. Avui en dia ja estan més avançats i m'ho suposen més còmode. I les propietats, el gust, perquè això s'ho demanarà a moltes persones. Tindràs mateix gust, perdré un poquet de... No, no és el mateix. No té el mateix gust, té gust de xicòria. De fet, si... Però el manco mos dona la sensació. Sí, exactament. Si ho hem de substituir, que sigui per alguna cosa bona. Exactament, sobretot el color... Però si li demanes a ma mare que de petita em prenia, no li agradava gens, perquè deia que no era cafè. Però, en canvi, hi ha gent que sí que li agrada molt. En el cas de la xicòria i de la resta, si xerram de substituts, podem afegir sucre si no estem tan acostumats en el seu gust? Sí, per suposat. Encara que alguns d'ells són més dolços, tenen una major dolçor que el cafè. Perquè, per exemple, els cereals torrats. N'hi ha molts que són a base de cereals torrats. Sobretot en el cas, si els maltetjam, com la cibada, perdó, sordi, sobretot és el que més maltetjam, el que estan fent és augmentar el contingut de sucres a dins el gra. Llavors, quan el molem, són una mica més dolços del que seria, per exemple, el cafè. Per convèncer la gent, tant en el cas de la xicòria com en el cas del cereal torrat, beneficis, perquè ja, si substituïm, han de tenir una sèrie de beneficis que no ens pugui aportar el cafè, tal vegada. Per suposat. Bé, en molts casos, el seu atractiu principal és el que no tenen, és a dir, no tenen cafeïna en tots els seus efectes secundaris per a persones que els provoca mal de caps o que tenen problemes d'insomni, tot aquest tipus de coses. Evidentment, això, res. Fred o calent o les dues coses van bé, en aquest cas? A gust. A gust. Generalment, històricament, s'han empleat com a calents perquè el cafè s'aprenia com a beguda calenta en el principi del dia. Però mireu, això només és el principi, tant la xicòria com el cereal torrat, però si no mos agrada, si no mos acabam d'adaptar, tenim altres alternatives. Anem a conèixer-les, Aina. Sí. Vejam, altres alternatives que puguem tenir, per exemple, avui en dia, aquí a més a Mallorca, s'està fent un cafè de figues. De figues seques, que no entenc perquè sabeu que està començant, s'està llançant i per tant encara que jo sàpiga no se troben al comerç, però esperen veure-lo d'aquí poc. I tant que sí. Però per exemple, què ens has dit més? Anem a mostrar-ho. Garroves? Perquè aquestes, hi ha altres substàncies vegetals que s'han empleat, sobretot en temps de fam i de guerra, com a substituts del cafè, com podien ser les garroves que avui en dia trobem més com a substituts de xocolata. De fet, segur que brownies de garrova... Sí, això és més freqüent. Efectivament, però també s'empleaven com a substituts del cafè. També s'ha empleat el dent de lleó. Aquest diente de león que fa aquesta bolleta i que bufes, també s'empleava com a substitut del cafè. I també els aglans, encara que paresqui mentida, també. Torrats i molts. Tot això seria, anem a recordar, ideal per persones que puguin tenir la tensió alta, que el cafè a vegades no és aconsellable. Problemes de son, se m'ocorre, també podria ser. Sí, absolutament. Aquests són els casos
aconsellats. És que són molt cafeters, costa molt llibar-s'ho, i això segur que ho saben els nostres espectadors. És quasi una addicció, ja no t'ho dic que no... Quasi no, és una addicció. Sí, és una addicció, però que el manco no sigui per mesures i per solucions, això és de bon de veres. Exacte, i molts d'aquests, senzillament, la preparació és facilíssima, ja t'ho posen molt fàcil, agafar una quarada, un tassonet d'aigua, 150 mil·lilitros, més o menys, encalentir-la, i després ho dissols, esperes un minutet i mig i ja està preparat. És a dir, és molt, molt, molt fàcil. Ens queda un darrer per concloure, què seria? Aquesta és una mescla de cereals, perquè aquí hi ha... Té un gra molt fi, eh? Es pot veure que el gra és molt, molt finat. Sí, sí, sí. Aquesta és una mescla d'ordi, malt d'ordi, cibada, figues i xicòria, amb la qual... Avui en dia no fa falta fer-ho pur, sinó que pots fer mescles. Al mercat es pot trobar de tot. Anem a fer la mescla, si et sembla, per el manco veure la textura, veure com queda. Encara que no està aigua calenta, amb la qual quedarà una cosa... No, però el manco per veure d'aspecte, si et sembla, perquè veiem que realment a mi m'ha parescut molt semblant el manco. Sí, sí, sí. Ara no se dissoldrà bé, que ho tinguem en compte, perquè quedarà una pasteta, però... Quan és calent sí que agafaria... El manco de color és igual, eh? Sí, i fa espumita. Quan està calent. Les petites bimbolletes. Sí, és vera, sí, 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 sí. No us despreço, però... Bé, però ho veiem, el resultat, aquí hauria d'estar un poc més calent, però sembla un bon cafetet. I el manco no tindria la cafeïna, que moltes persones no li recomanen. Idò, aquí tenim un bon grapat de substitutius del cafè, en aquest cas natural, tant la xicòria, el cereal, i ens ho ha mostrat Aina Erice una vegada més aquí als 5 dies. Moltíssimes gràcies, Aina. Un plaer. Ha estat un gust. Ara ho tastarem tot d'una. Efectivament, un gust.